La catedral de Menorca va acollir dissabte 26 de febrer l'Eucaristia de comiat i d'acció de gràcies pels 5 anys de ministeri episcopal de Monsenyor Francesc Conesa a l'illa, amb l'assistència de tot el presbiteri menorquí, diaques, seminaristes, religiosos i un gran nombre de fidels i autoritats civils de tota Menorca que van omplir la catedral. En la seva homilia, el bisbe Francesc va expressar el goig i l'alegria d'haver estat durant 5 anys el bisbe de Menorca. Aquest dia em sento especialment identificat amb aquestes paraules de Jesús. Jo també vull donar gràcies al Pare perquè m'ha concedit el privilegi de ser el vostre bisbe durant 5 anys. Fiat en la seva paraula, vaig abandonar la meua Elx natal per venir a Menorca. Durant aquest temps no he tingut més ambició que ajudar-vos a seguir Crist i enamorar-vos del seu Evangeli i sobretot de la seva persona. En ell trobem força, alegria i el repòs del nostre cor. Dono gràcies al Pare que em va escollir per ser el vostre bisbe i em va portar a aquesta terra que he estimat de tot cor. He gaudit vivint la meva fe en Jesucrist juntament amb vosaltres. També he gaudit de la bellesa de la illa, amb la riquesa de la vostra cultura, amb les festes i sobretot amb l'amistat de moltes persones. El bisbe va manifestar als fidels que el seu desig ha estat ajudar-los a seguir Crist i enamorar-se del seu evangeli i sobretot de la seva persona. Va valorar molt positivament tots els projectes que, unit els preveres, religiosos i fidels laics, s'han impulsat, com el Pla Pastoral Diocesà. La visita pastoral que he realitzat m'ha permès descobrir la feina callada i constant de molts laics i el valor del seu compromís en moltes accions de l'Església. De manera particular vull donar les gràcies a tots els laics que vau acceptar col·laborar en la pastoral diocesana fent-se càrrec d'un secretari diocesà o formant part dels diversos consells i organismes de la diòcesi. Valor moltíssim la vostra generositat i el temps que hi dediqueu a la diòcesi, que és una manifestació del vostre amor a Crist i a la seva Església. Em vaig amb el cor carregat de noms i de rostres de moltes persones que de diverses maneres m'heu ajudat a la meva missió. Són moltíssimes i estic molt agraït a cada un de vosaltres. Assumeix el repte de ser pastor de l'Església de Solsona amb il·lusió, confiant en les paraules de Déu a Jeremies: jo et faré costat per alliberar-te. Al final de l'Eucaristia, el vicari general, mossèn Gerard Villalonga, va dirigir unes paraules d'agraïment en nom de tot el poble de Menorca al bisbe i administrador diocesà, Monsenyor Francesc Conesa. Quan havia engegat molts projectes pastorals, etc., és quan el Sant Pare li demana que ho deixi tot i que surti a servir una altra església particular, cosa que ell fa amb esperit de fe, obediència i alegria, posant-se en mans del Senyor, amb el dolor propi també de l'acomiadament dels seus estimats diocesans de Menorca, aquí representats per tots vosaltres. Nosaltres, senyor bisbe, quedam aquí i compartim amb vostè el sentiment de tristesa per la seva marxa i també d'esperança evangèlica pel seu futur i pel nostre. A continuació, es va fer entrega com a record del quadre Port de Ciutadella, de l'artista Josep Pedrós, i els fidels presents a la cerimònia li van dedicar un gran aplaudiment. A l'acabar l'Eucaristia, des de la porta major de la catedral, el bisbe Francesc Conesa va saludar un a un a tots els assistents.